Aquest ha estat el protagonista del cap de setmana a la Garriga. La ciutat ha acollit la desena trobada Tintinaire de Catalunya, una jornada amb l'intrèpid reporter com a centre d'atenció. Paradetes, tallers i xerrades han omplert la plaça de Can Dax amb les històries d'un personatge que, tot i tenir 85 anys, no nota el pas del temps. Hi ha diferents fases de la teva vida i trobes una lectura diferent. No és el mateix quan jo el llegia de petit, que em feien riure i prou, a quan d'adult vaig descobrir la profunditat dels seus guions. La trobada està organitzada per l'associació Milú, que compta amb gairebé 400 membres i que aquest any commemora el 50 aniversari del primer exemplar de Tintín en català, Les joies de la Castafiore. Entre les parades s'hi podia trobar de tot, des de l'obra completa fins a joies com la llista en català d'insults al capità Haddock, traduïts per Joaquim Ventalló. Els participants han elogiat les virtuts de Tintín i han destacat la nostàlgia com a element que explica el seu èxit. És un món tan infantil com de nostàlgics, de la meva edat, i clar, els nostàlgics són els que tenen potser una miqueta més el poder adquisitiu alt. Passes del TVO més aviat infantil, amb una mena d'acudit fàcil, senzill, molt de criatura, i en un moment determinat descobreixes el Tintín amb un guió darrere, amb uns personatges, amb un color. Els grans, o sigui, van motivant els petits a que vagin comprant coses del Tintín, perquè és un clàssic. És valent, però té un toc d'innocència i de saber fer les coses sense violència. No sé, jo crec que enganxa a tothom de totes les edats. Des de fa 10 anys, l'associació Milú es dedica a estudiar i divulgar l'obra d'Hergé amb el compromís de preservar i catalogar el patrimoni tintinaire català.